Gràcies, presidenta, president, vicepresident, conselleres, conseller, diputats i diputades i una cordial salutació a les entitats socials que avui ens acompanyen, a la Teresa Crespo, que ha fet la intervenció en nom de la plataforma Pobresa Zero. Hi ha hagut coses que han canviat en aquests 2 anys. La bona notícia és que avui han pogut prendre la paraula les entitats, la plataforma Pobresa Zero, que la formen moltíssimes entitats, també sindicats de treballadors del nostre país i col·legis. En primer lloc, jo, des del grup parlamentari socialista, els hi volem agrair la seva feina, el seu compromís. Ho deia aquí la Teresa Crespo aquest matí, que tenen el calendari amb els 12 fronts per les desigualtats. Nosaltres també el tenim a la nostra taula i recordem cada dia que la lluita contra les desigualtats, contra la pobresa, no és d'un ple extraordinari, no és d'una estona, no és d'un dia, sinó que és cadascuna de les accions polítiques i de la nostra intervenció pública cadascú dels nostres dies. Vull agrair també la feina als professionals de les entitats, dels ajuntaments, a moltíssims alcaldes i regidors que durant aquests anys de crisi que portem estan a peu d'obra, estan a la trinxera i estan atenent a les persones més vulnerables del nostre país. I com que no podem agrair a tothom, posar un exemple, doncs com la PA ha estat una entitat que ens ha mostrat el drama dels desnonaments i ens ha mobilitzat a tots per acabar amb ells, i com ajuntaments com el de Terrassa ha estat el primer a multar els pisos buits de les entitats bancàries i com estan al capdavant de les oficines d'habitatge municipal. Bé, doncs, han passat 2 anys, 2 anys en el que, malauradament, ho hem dit tots els que hem passat per aquest faristol, hi ha més desigualtats al nostre país. Sí que veiem i valorem positivament un canvi d'actitud per part del govern. Fa 2 anys, quan parlàvem d'aquest ple, hi havia cert negacionisme per part del govern de la Generalitat i avui podem constatar que la diagnosi és compartida, que estem en una situació de risc en la nostra cohesió social. Però igual que els dic que hi ha hagut aquest canvi d'actitud i que valorem positivament des del grup parlamentari socialista, també els hi haig de dir que la intervenció que hem escoltat aquest matí ens ha semblat decebedora. Ens hagués agradat que s'haguessin trobat, encara que fos una hora, els consellers per coordinar les seves intervencions, per no solapar-se i perquè donessin la impressió als que escoltem, siguin les entitats, sigui la ciutadania o siguin els grups parlamentaris, de que més enllà d'un programa electoral i d'un acord d'investidura tenen un pla, tenen una acció de govern coordinada per lluitar contra les desigualtats. I la veritat és que això no ho hem sabut veure perquè, lamentablement, no hi és. Ens deia el president que hem de tocar de peus a terra i deia ahir la portaveu del govern que els acords s'han complert d'aquella manera fa 2 anys. I la nostra pregunta, la primera que els hi llancem és: no tocaven de peus a terra el govern quan va aprovar fa 2 anys uns acords que van aprovar Esquerra Republicana i Convergència i Unió, que se'ls van aprovar ells mateixos, que ells sabien com estaven les finances al nostre país i que no s'han complert. Per tant, tampoc tocaven de peus a terra el govern quan va tirar endavant i van acordar aquestes mesures que no s'han dut a la pràctica. Vull començar la meva intervenció fent 3 afirmacions que poden, si volen, emmarcar la intervenció. En primer lloc, el vicepresident ho deia aquest matí, tenim una economia que està creixent al 3,4, l'atur està baixant i tot això són bones notícies i ho hem de celebrar. Però igual que celebrem aquestes dades macroeconòmiques, també ho deia la Teresa Crespo, la crisi s'ha instal·lat a la nostra societat i res tornarà a ser el que era. Tenim 1/3 de la nostra població que malviu directament a l'atur o amb feines molt precàries sense arribar a final de mes i 2/3 de la nostra població que han vist com han baixat els seus salaris i que han vist com els serveis públics no estaven a l'alçada de les seves necessitats. I la tercera afirmació que volia també posar a dalt de tot és que nosaltres no hem vist la voluntat política per part del govern de fer d'aquestes prioritats davant l'emergència social i l'augment de les desigualtats l'eix de la seva activitat de l'acció política. Han passat molts anys, a Catalunya no s'ha reformat la renda mínima d'inserció, que és com es va inaugurar el govern de Convergència i Unió, amb un acord de l'aleshores presidenta del PP, l'Alicia Sánchez Camacho, amb el president Mas. Aquella renda mínima d'inserció continua igual. I per no fer, no han fet ni l'informe que van dir que farien perquè tots sapiguéssim com estava la situació d'exclusió social al nostre país. Per tant, ja no és només un tema de manca de recursos, és que no hi ha hagut ni voluntat política de constatar, de fer un informe de com està la situació de la cohesió social. Era una oportunitat, aquest ple, per sortir del monotema
I també lamentem que a les seves intervencions el que han vingut a dir és que quan arribi la independència Catalunya tindrà cohesió social i que haurem d'esperar. Ja ho havíem sentit, ho va dir el conseller Santi Vila el 2014, que va dir que només amb un discurs molt nacionalista es podia suportar els 6.000 milions de retallades que hi ha hagut durant els governs d'Artur Mas. I també el conseller Comín últimament ens deleita dient que quan hi hagi la independència s'acabaran les llistes d'espera al nostre país. Volen pintar-nos una Catalunya molt maca, però la catifa de colors que fan servir amaguen molts negres i molts grisos que hi ha allà sota. Nosaltres volem fugir d'aquest discurs que tot és culpa de Madrid. Madrid té culpa de moltes coses. Necessitem millorar el finançament, necessitem dialogar amb el govern, necessitem que no hi hagi aquesta recentralització. Ens felicitem del recurs del Tribunal Constitucional tirant enrere part de l'Arsal, però nosaltres volem parlar de l'aquí i de l'ara. Volem parlar del mientras tanto. Volem parlar mentre arriba aquesta Arcàdia feliç que alguns volen i que nosaltres no hi creiem, a la que augmentarà les pensions i desapareixerà l'atur, què passa a Catalunya? I nosaltres situem 3 problemes que per nosaltres són inajornables: la feina, el treball, les famílies i la infància vulnerable i l'augment de les desigualtats. Aquests són els nostres 3 fronts i aquestes és on posem l'accent de la nostra acció política. Volem deixar constància també de la inacció que ha fet el govern en aquest temps i que volem i esperem que canviï a partir d'aquest ple, del mal govern que hem tingut. És veritat que en unes condicions complicades, no ho negarem, però és evident que tenen marge, que hi ha alternativa i que lamentablement vostès estan generant més desigualtats amb les seves polítiques. Crec que la bona notícia és que hi ha capacitat de reacció i que hi ha marge, però malauradament vostès de moment no l'estan utilitzant. El Miquel Iceta ho deia aquest matí, nosaltres ens agradaria que hi hagués diàleg entre els grups parlamentaris i el govern, que poguéssim arribar a acords, que sortíssim d'aquest ple amb uns eixos, amb unes mesures, amb uns indicadors pactats i que sobretot rendim comptes del que s'acordi en aquest ple. L'últim ple, que van ser les mesures aprovades per Convergència i Unió i Esquerra Republicana, ens ha estat impossible saber el grau de desenvolupament que han tingut. Només quan el govern ha volgut fer un informe, i ahir ens van presentar l'última versió, ahir al migdia, però no hem pogut tenir les comissions de seguiment que molts aquí en aquest ple hem demanat. Començo parlant de treball i de la feina amb drets, que per nosaltres és l'eix del que creiem que ha de ser la nostra prioritat. El treball digne al final és el que li dona a qualsevol ciutadà l'accés a la ciutadania amb tots els drets, que li permet pagar la llum, que li permet canviar la rentadora o comprar la impressora pel seu fill perquè pugui fer els deures. I lamentablement a Catalunya, tot i que hi ha menys aturats en aquests moments, a nivell de qualitat d'ocupació la situació és molt preocupant. Ha desaparegut la negociació col·lectiva, les condicions laborals són molt dolentes, tenim treballadors pobres, se n'ha anat parlant durant tot el matí. Ens preocupen les dones, ahir era el dia 8 de març, parlàvem de la bretxa salarial, de la discriminació, de la restricció d'ofertes laborals, de les dificultats que tenim quan volem ser mares i som mares i com l'atur femení torna a repuntar. I aquí a la consellera Bassa li diem que el que hem d'assegurar és que les dones arriben a les polítiques actives i que hi ha prou polítiques actives perquè les dones puguin accedir amb igualtat de condicions. Ens passa el mateix amb els joves. Parlem del ple de pobresa fallit, però també podríem parlar del ple monogràfic de joves fallit, perquè els joves a l'exili, els joves més precaris, els joves sense cap certesa i amb una generació que sembla que viurà pitjor que els seus pares, tenen discriminació en l'accés al mercat laboral, estan subocupats, tenen pitjors condicions laborals i el fracàs escolar que els acompanya i que dificulta encara més la seva entrada al mercat laboral. Som conscients, el govern és conscient que el programa de garantia juvenil no està funcionant, som conscients que al final és una mala còpia del programa d'adults, que haurem de fer un repensament, que haurem de pensar-ho amb els mateixos joves com podem fer que allò funcioni, perquè de moment això no s'està posant en marxa i no està funcionant. Ens passa el mateix amb els aturats de llarga durada, persones que han treballat molts anys, que han perdut la seva feina pels ajustos laborals, que estan a l'atur però que no cobren atur, que no accedeixen a polítiques actives d'ocupació i que molt probablement veuen perillar la seva jubilació contributiva i que moltes vegades són la base d'economies familiars.
necessitem també un pla de protecció dels llocs de treball per les persones aturades de llarga durada i que puguin reinserir-se al mercat laboral. Què passa mentrestant? Doncs que el SOC es va desmantellant, que hem perdut el 30% dels efectius al nostre servei d'ocupació. Aquest és el mientras tanto, aquest és el que les condicions en les que han de viure els treballadors i les persones aturades. I aquí no val un llistat màgic de programes que s'anuncien en notes de premsa, declaracions i màrqueting que després veiem que no es fa. Necessitem un pla d'ocupació concret, que tingui objectius a curt, a mig i a llarg termini, que també tingui indicadors. I això lamentem que ni la consellera Bassa en la seva intervenció avui ni en la seva compareixença ens va donar més informació que el que semblen promeses i paper mullat. Sabem que el marge és petit, no volem fer volar coloms. La consellera ho sap perquè hem intentat moltes vegades tenir una descentralització de polítiques que no les tenim en aquests moments encara, però necessitem fets. No volem demanar la lluna, però com diuen els sindicalistes, volem el que és nostre. Doncs també els aturats del nostre país volen el que també és seu. Parlant de les causes, el vicepresident sobretot ha fet menció a les causes i de com s'ha anat acumulant capitals i augmentant desigualtats, de com s'ha capgirat la proporció del PIB pel que fa a les rendes del treball o pel que fa a les rendes de capital. I és evident que aquí és on està la principal causa de les desigualtats i la pobresa. I per això nosaltres també volem predistribució i volem millors salaris i millors condicions, però també salari diferit, salari social, serveis públics. I per això també nosaltres hi hem trobat a faltar que el conseller Baiget no hagi vingut al faristol a parlar de polítiques industrials, a parlar de canvis tecnològics, a parlar de models productius i d'aquests possibles riscos d'una nova recessió. Perquè més enllà d'un ple social, i és veritat que tenim representació de les entitats, però també i els sindicats volíem sentir a parlar de política industrial, d'innovació, de recerca i sobretot de concertació. Tenim la sensació, i també això els hi haig de dir, que hi ha un punt d'inflexió a la conselleria i que esperem que ben aviat hi hagi aquest diàleg social que no hem tingut fins ara i que ara esperem que hi hagi també aquest espai i esperem que l'acord de més indústria sigui el paraigües que ens permeti tornar a aquest diàleg social. I després de treball, els hi deia treball i els hi deia infància i famílies vulnerables. I els hi parlava d'aquestes famílies que són la nova cara de la pobresa. Si abans la pobresa era una dona gran, una dona vídua, en aquests moments és una família jove que té dificultats per pagar la hipoteca o el lloguer i que té infants a càrrec. Aquesta és la cara de la pobresa a Catalunya i, per tant, aquí és on també hem de posar l'accent des de les polítiques públiques. Tenim joves que no marxen de casa, joves subocupats, pares que cuiden els seus pares, avis que han de pagar els bolquers dels nets amb les seves pensions. En definitiva, moltes famílies que necessiten uns serveis públics que no hi troben. I lamentem, en aquest cas, que la consellera Bassa ha dit que farà el que l'informe que la consellera Munté ahir va presentar, que va dir que ja havien fet perquè ho havien promès fa 2 anys. I aquesta ha estat la constant de les intervencions, en què quedem. Si ho van dir que ho farien, no ho han fet, però diuen que ho han fet i ara diuen que tornaran a fer, no acabem d'entendre si ens en sortirem o no. Goran Terborch és un sociòleg que va escriure, i ara fa un temps, un llibre molt interessant que es diu La desigualtat mata, que parla de com les dones dels homes aturats es moriran abans que les dones que els seus marits treballen. I no cal anar a mirar el sociòleg. L'informe que el Departament de Salut ha fet sobre desigualtats ens diuen com ha pujat la taxa de suïcidi i com aquesta taxa de suïcidi està concentrada especialment en homes en edat laboral de 40 a 60 anys i com la crisi està afectant els trastorns mentals, a les addiccions i en la vulnerabilitat, com està augmentant aquests riscos de caure malalt. De tot això també volem parlar en les resolucions. Catalunya és més desigual ara que fa 5 anys. Han passat ja més de 37 dies, això el Miquel Iceta sempre ho diu, vostès han vingut per 18 mesos, per tant en 37 dies ja podem passar comptes. No volem fer denúncies fàcils ni propostes impossibles, però hem anat a veure l'indicador de progrés social de la Unió Europea. L'Eurostat analitza amb més de 50 indicadors una sèrie de variables de 276 regions, 72 regions europees, i Catalunya, president, tenim un aprovat mediocre.
amb aquest indicador de progrés social. Tenim la posició 165 de 272 regions europees i, per tant, queden molt lluny els 4 motors europeus que parlàvem fa uns anys i queda també molt lluny aquesta Dinamarca del Sud. De fet, les polítiques que vostès han practicat han generat desigualtat, ho he dit abans, ho torno a dir ara, i vull fer menció i record d'algunes paraules que s'han fet servir, en aquest cas el president Mas, al Cercle d'Economia, deia que no pujar impostos i baixar despesa era el contrapunt als excessos i la disbauxa i la demagògia de l'esquerra. Això és el que deia a Sitges fa uns anys. Ara tot sembla que siguin d'esquerres els consellers d'aquest govern. Fins i tot la consellera Bassa es va prendre possessió amb unes tisores que significaven i simbolitzaven les retallades. Però el 2014, no fa tant, el president Mas també va visitar Carolina del Sud, que és el laboratori del Tea Party, i allà McRoy estava encantat amb les similituds polítiques que trobava amb les polítiques que aplicava el govern. Recordem que el pressupost que vostès apliquen és el que es va aprovar ja fa l'any passat, per tant, estem amb les mateixes polítiques. Sabem que la situació de les finances són difícils, que no volem fer denúncies fàcils, però estem a la part baixa a nivell europeu, però si mirem les comunitats autònomes estem a la posició 11a de totes les comunitats autònomes d'Espanya. Per tant, la situació que tenim és de desigualtats i d'un govern que genera desigualtats amb les seves polítiques. És evident que hem arribat aquí no tot per responsabilitat del govern, és evident, però creiem que vostès també són part del problema. Per la seva mala gestió i per la seva baixa sensibilitat social. De vegades pensem que en dosis homeopàtiques la tenen, aquesta sensibilitat social. Tenen competències, tenen pressupost, tenen capacitat de prioritzar, i la política és això, és prioritzar i possibilitat de gestionar. Sabem que el paper ho aguanta tot. El diari de sessions també ho aguanta tot. El que lamentem també és que els pressupostos en aquest país també ho aguantin tot. Perquè els pressupostos que tenim, ho va dir el grup socialista quan es van aprovar, eren irreals. I avui el vicepresident ens ho ha dit mig dit, però l'hem entès, senyor Junqueras, quan ha dit que a partir d'ara blindaran les partides socials, hem entès que potser fins ara no estaven blindades aquestes polítiques socials i, per tant, aquelles rúbriques que sortien als pressupostos, doncs, evident que no s'han anat executant. No cal mirar l'informe de pobresa de fa 2 anys, no cal veure si s'han complert o no s'ha complert, ja ho sabíem, no s'han complert. Però és que ara anem a agafar els 100 milions, se'n recorden l'actual secretari d'Economia, no el veig per aquí, però el senyor Aragonès sortia aquí i deia són els darrers pressupostos autonòmics que votarem, els d'Esquerra. I tindrem una partida de 100 milions que serà el gir social que li donarem al govern de Catalunya. 100 milions. On són aquests 100 milions? No parlem de PowerPoints, parlem de partides pressupostàries. On són? Hi havia 10 milions per pobresa energètica i aquí corregeixo a la senyora Arrimadas perquè la senyora Borràs sí que ha fet un bri d'autocrítica i ha dit van ser 10 milions que van arribar a 5 al pressupost. Ja la meitat se perdieron por el camino. I d'aquests 5 es van ajustar i s'han aplicat, què, 2 milions? Aquesta és la capacitat de reacció sobre la pobresa energètica. Doncs miri, són els ajuntaments, són les entitats socials, és l'àrea metropolitana, els que han fet possible pagar les factures que hem pogut, perquè moltes, desgraciadament, continuen havent talls de llum, per molt que vostès diguin que no és així. Van dir que també posarien 17 milions extraordinaris a la dependència. Doncs ha augmentat no 17 milions, un 17% la llista d'espera a l'últim any. En aquests moments tenim tanta gent a la llista d'espera com gent atesa a les residències i a casa seva. Aquesta és la realitat. I pel que fa a la renda mínima, que van dient el dret subjectiu, això i l'altre, van dir que posaven 12 milions, però hem fet números i tenim, i l'informe del síndic de Greuges ho diu, que encara tenen pendents de pagar nòmines del 2011, no ho diu el grup socialista, ho diu el síndic de Greuges, i hem fet números que més de 31.000 informes del PIRMI han estat denegats pel Departament, en aquest cas de Treball, d'Acció Social i Treball. Aquesta és la realitat. Hi havia més partides en aquests 100 milions del gir social,
de necessitats educatives especials, que no les hem vist, de residències de discapacitats, és a dir, poc a les partides i menys a les execucions. Aquí és que ens roba Madrid o que ens enganya la Generalitat? Jo és una pregunta que m'agradaria trobar resposta, perquè era un pressupost irreal, però és que és un pressupost irreal, perquè aquest és el pressupost que està vigent en aquests moments a Catalunya. Per tant, tampoc em val dir que això era l'altre govern que a nosaltres ens ha de valorar. No, aquest és el pressupost que s'està aplicant i nosaltres entenem que va ser o publicitat enganyosa i o mala gestió. Ens han fet un publireportatge del Pla de Xoc, que és aquest acord d'investidura que tenen amb la CUP. I els hi han dit les entitats socials, nosaltres li tornem a dir, crec que li hem anat dient a totes les compareixences, que arriba tard, que és insuficient, que 3 mesures són les que es poden fer, 2 de les quals són aplicar lleis que estan vigents i que la resta depèn d'uns pressupostos que no sé si arribaran i que el vicepresident Junqueras ha dit que si arriben seran injustos, difícils i molt lluny del que la Catalunya necessita. Per tant, aquesta és la situació en la que ens situen. Cap mesura per aturats en aquest pla de xoc, cap mesura per polítiques industrials. Entenem que és un pla de xoc per cobrir l'expedient. No sé si arribarem a veure els pressupostos, però és evident que no ens acabem d'enrefiar si els pressupostos que tenim en aquests moments tampoc s'estan complint. Després del ple de pobresa, de la renda mínima que no es reforma, de l'acord de Convergència i Esquerra que veiem que tampoc s'aplica, el que els diem és que nosaltres no volem pla de xocs, no volem extraordinaris, sinó que volem que l'eix polític i la dinàmica diària sigui la lluita contra la pobresa. Què és el que veiem? Que no negocien amb l'Estat, que no paguen a les entitats ni al món local, que no gestionen, ATL, Tabasa, que no administren el pressupost, aquesta és la sensació, i a més fan polítiques amb un alt component ideològic en el sentit regressiu i antisocial. Faig només menció, amb el temps que em queda, a les polítiques educatives. La 6a hora es treu a la pública. Les escoles que segreguen per sexe conviuen en els barris en els que l'escola pública es troba en barracons. Tenim les jornades compactades als instituts, que significa que han d'obrir menjadors socials o la Creu Roja s'ha de posar a fer programes específics perquè els joves puguin menjar al migdia. Que el 90% de les línies de P3 que es tanquen són línies públiques. A mi em poden dir que això és un tema de la crisi i de la manca de recursos, però a mi, quan faig aquesta lectura i veig aquesta dualització entre l'escola pública i l'escola concertada, el que veig és ideologia. I ens passa el mateix amb la renda mínima. Quan es va fer la reforma, hi havia el conseller Mena, hi havia un acord amb el Partit Popular, ara han anat parlant que era un tema de més recursos, però és evident que l'estructura continua sent la mateixa. Per això nosaltres volem, a les nostres resolucions, incorporar el retorn al PIRMI, a la renda mínima que hi havia el 2010. Aquest dilluns ens vam veure amb alcaldes socialistes i vàrem fer el repàs de com ho veuen ells i quines peticions traslladen en aquest ple. I els alcaldes, els nostres alcaldes i alcaldesses, situaven temes que tenen a veure principalment amb qüestions de famílies i infància. I feien el repàs. I parlàvem dels nens i les nenes amb necessitats educatives especials i com es troben amb moltes dificultats a l'escola ordinària. I com les escoles d'educació especial tenen massa nens demanant poder entrar. Ens parlaven també de com els ajuntaments han hagut de dedicar molts recursos, el president Puigdemont segur que també ho sap perquè ha estat alcalde, a pagar factures i habilitar oficines d'habitatge per poder fer front a aquesta llei que tenim però que no es reglamenta, que no s'acaba d'aplicar i que és evident que cau sobre les esquenes dels ajuntaments i dels pressupostos municipals poder pagar les factures de pobresa energètica. Ens deien també, feien menció, a la situació de la gent gran, de l'atenció a la dependència, i ens parlaven de com la no entrada a les residències, com les llistes d'espera de més de 17.000 persones per poder accedir a una plaça pública, suposava que els ajuntaments havien de disposar recursos propis per poder atendre a la gent gran a casa seva.
i com els serveis d'atenció domiciliària no arriben i, per tant, són també els pressupostos públics municipals els que estan tirant. Ens diuen les entitats socials de quina manera també han de buscar recursos propis, recursos privats, perquè les subvencions que esperen de la Generalitat, que tenen compromeses per no tenen ni un pla de pagaments de quan es condonarà aquest deute. I els ajuntaments, president, consellers, els ajuntaments estan igual. Volen que li reconeguin el deute i volen tenir un pla de pagaments per saber quan ho podran fer. Sabem que la situació financera és difícil, però hi ha altres comunitats autònomes amb una situació financera similar a la nostra que estan actuant. És evident que no tenen el marge, igual que no el tenim nosaltres, per remoure totes les desigualtats. Però Ximo Puig, la Francina Armengol, l'Amban, en les comunitats autònomes properes, estan en una situació financera similar, fent gestos, fent polítiques que no veiem en la seva acció. Per exemple, el copagament. Serà un dels temes que demà en parlarem perquè ho portem en unes de les resolucions. Revertim el copagament que van aplicar perquè van ser obedients al que deia el senyor Rajoy. El Ximo Puig ha pogut treure aquest copagament. És un copagament confiscatori, ho diuen les entitats, ho diem molts grups parlamentaris. De fet, la conselleria també sembla que ho diu a les entitats, doncs fem el que estan fent altres comunitats autònomes. També València està fent revisions de la dependència i estan situant els graus que toca amb les necessitats que tenen les persones grans, les persones en dependència. Fem-ho. Siguem capaços de fer els pagaments i també, per suposat, la consellera Ruiz ho deia aquest matí, parlava de beques menjador. A nosaltres és un tema que ens preocupa molt perquè al final, per molt que es parli que hi ha més diners per beques, les beques no arriben i això hauria de ser un dret garantit. Aquells que ho necessitin haurien de poder tenir accés a una beca i si la política és prioritzar, el marge és petit, però tenim marge per poder pagar les beques que els... Consellera, té moltes ganes de parlar, si vol venir, sí, però l'estic escoltant constantment. Sí. Molt bé, acabo dient que hi ha marge, que altres comunitats autònomes ho estan fent, comunitats autònomes que tenen dèficits fiscals similars als nostres, que hi ha alternativa, no tot el marge que voldríem, president, però hi ha alternativa de fer una agenda social al nostre país. Una agenda social que ataqui les emergències socials, que ataqui les necessitats bàsiques, que paguem les factures de llum, gas i aigua i els diners, els pressupostos, fem-ho possible. Fem també atacar les beques menjador i aconseguim que les entitats tinguin els recursos que necessiten per al seu dia a dia. Per una altra banda, i un altre bloc que també voldrem proposar, té a veure, el Miquel Iceta ho deia aquest matí, amb la presentació dels pressupostos. Volem saber quins marges tenen, si hi haurà la revisió de l'impost de successions que tots esperem i si hi haurà una negociació amb el govern de l'Estat que sembla que comença a veure-la, la comencem a veure, per poder tenir més marges pressupostaris i tenir les bestretes i el fla que necessitem. El paquet d'indústria per nosaltres també és important, el diàleg social que s'ha d'obrir i, per últim, ho hem dit tots i crec que ho diran tots els companys que parlin a partir d'ara, els portaveus, volem que aquest ple acabi amb mesures concretes i que aquestes mesures tinguin un seguiment i un control de compliment i, per tant, també demanarem que hi hagi un pla de seguiment d'aquest ple. Aquest és el diagnòstic que fem des del grup parlamentari socialista. Aquestes són les nostres propostes, tenen la nostra mà estesa, la nostra voluntat d'acord i esperem que aquest ple serveixi per quelcom més del que va servir fa 2 anys. Gràcies.